Amo Toni Bosch de Son Àngel, el cavaller de més edat de la Colcada, ha rebut avui de matí la visita d'una productora i conta la seva experiència d'enguany, el primer després de dècades en què no haurà de treure el cavall ni córrer sense sortilles pla. Vídeos com aquest formen part de la programació en línia que l'Ajuntament de Ciutadella vol oferir la setmana que ve a la població per tenir l'ambient santjuaner entretingut i garantir tant com sigui possible que no es formin aglomeracions al carrer. No podrà haver-hi barres en el carrer, no es podran fer festers, ni grans concentracions, ni aglomeracions, però sí que volíem que, a part de tota aquesta part de viure amb família i amb amics, que tots farem, hi hagués un punt més. La programació en línia, que es podrà seguir a través del portal web santjoanciutadella.com, inclou peces sobre l'origen de la festa, l'evolució dels jocs d'esplà, receptes tradicionals, cançons populars i jocs infantils. Hem fugit de les imatges més típiques o de les històries més típiques de només mostrar cavalls, cavallers i cercar Sant Joan des de diferents punts de vista, des d'una mirada més cultural. A través de les xarxes socials també es promouran concursos, per exemple, publicant fotografies amb les finestres de les cases decorades.